Obra Social Caixa Laietana presenta l'exposició Joves Sant Lluc, una selecció d'obres dels millors artistes joves que varen exposar en la darrera edició del Sant Lluc, amb treballs de Núria Calsapeu, Ricardo Paravere i Marc Sala. Organitzada per l'Associació Sant Lluc per l'Art i Caixa Laietana, l'exposició dels joves artistes es pot visitar fins al 1 de maig a la sala d'exposicions de Caixa Laietana de la plaça Santa Anna de Mataró.